Hola, què tal? Estem a Tona. Un dia que és un dia maco, un dia que fa sol, però fa una mica d'airillo. Però bueno, no estem aquí per veure ni per dir-vos el temps, sinó que estem aquí perquè aquest cap de setmana, divendres, dissabte i diumenge, una tona de màgia. I avui estem en companyia d'un mag, com no podia ser d'una altra manera. El que passa que, doncs, bueno, no ha arribat, però jo diria que a veure si apareix. Què tal? Hombre, hòstia, Jordi, com estem, hòstia, tio? Què tal? Hòstia, que també ets mag, tu, o què? Home, també, ja ho veus. Ah, hòstia. Bé, és un truc que m'ha ensenyat abans de començar el programa, i jo, com que, doncs, sóc ràpid d'aprendre... Sí, sí, a veure si pares el vent aquest, eh? Hòstia, això ja em costarà més, Jordi? Tu ja has 7 anys, eh? 7 anys, bueno, 8 anys. Bueno, aquesta és la 8a edició. Aquesta serà la 7a edició, però com que el Covid ens en va trucar una, sí. Doncs hauria de ser la 8a, però són 8 anys, però 7 edicions. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do, sí, sí, m'he fet gran amb això. I va començar així, no diré en plan de conya, però no. Bueno, com tot comença, no? Va, vinga, escolta, sí, provem què passa, va no? Començar, amb il·lusió, correcte. Com no es pot començar una cosa màgica, amb il·lusió. Va començar amb molta il·lusió, vam fer el primer festival, vam creure des de l'Ajuntament de Saco, i en 6 mesos vam muntar la primera edició, que va ser un èxit absolut. Vull dir que, bueno, sí, sí, ja han passat 8 anys. Em recordava l'Albert Beguer que, si mal no ho tenim fitxat, vas començar fent algunes coses amb un programa que es deia Calaix de Sastre, a TV Osona, sí, parlem sí, sí. De no sé quan. Sí. És veritat, oi? Totalment, totalment. Jo no me'n recordava, el crac d'en Beguer m'ho ha dit. Jo vaig començar amb un que suposo que tampoc potser voldrà recordar els seus principis, que ara mateix està al fax, bueno, estava al fax de TV3, que està com a periodista, que està tot arreu, i ell feia de presentador. Home, d'allò. Quico Sellers. Quico Sellers. Sí, sí, en Quico Sellers. Però li havien passat diversos presentadors, però sí, en Quico... Bueno, jo a l'època que vaig estar allà va ser en Quico Sellers i em deia Mago Pota. Mago Pota. Jo em dic Jordi Pota i em deia Mago Pota. I clar, semblava tota l'estona que hagués de vomitar, saps? Mago Pota. I dic, home, no, això a Catalunya és Mag Pota, que és una pota, Mag i pota. Espanya seria de putar, bueno. Ja, diferent. Ben diferent. Bé, una anècdota que, sí. Que sempre va bé de recordar. Un cap de setmana on passaran un munt de coses per aquí, sí. Per aquí Tona. Sí, sí, hi haurà molta màgia, tant dissabte com diumenge, sobretot, és quan hi ha el pilar més gros, no? Que hi ha un pilot de màgia des del bon matí fins a la nit, amb les gales internacionals, on venen mags i magues premiats mundialment, i hi ha molta, molta, molta màgia per tots els carrers de Tona, amb espais off. Més que res, la majoria de coses que passen són gratuïtes i les coses que s'han de pagar són preus populars, que per això potser valdrien 4 vegades més, tranquil·lament, no? Estem anant a veure el Mago Pop, no? La gent que segurament l'haurà anat a veure paga 100 euros per veure el Mago Pop, doncs aquí pagarà 12-15 euros per veure els millors mags del món, que és una barbaritat. Som una mica estranys en aquest sentit, perquè anem, això que dius molt bé, anem a Barcelona i paguem el que fa falta, i aquí ens sembla que tot és car, i sí. La cultura té un cost. Sí, total, i aquí són preus populars, que crec que ho pot pagar la majoria de gent. Ho fa així l'Ajuntament, ja d'una manera, ja per incentivar la cultura. Per tant, gran part la paga l'Ajuntament i una part la paga la persona que ve a veure-ho. Però sí que és veritat que molts cops anem a Barcelona i anem a veure el musical més car de tots per ficar-ho a Instagram o dir que hem anat a veure això, i ara quan ens venen mags i artistes internacionals també s'omple. Vull dir que això també tenim sort que aquest festival també s'omple, però a vegades costa, no?, la cultura omplir. Dels espectacles, evidentment, es fa difícil de recomanar, però tu quins dius, home, aquests 2, 3, 4 no us els podeu perdre? Sí, home, jo us en diria, la clau del festival és la gala internacional, que vam començar amb una a cada edició, em sembla que fins a la segona edició era només una gala i prou, i sempre s'omplia i es quedava gent al carrer, i vam començar a fer-ne 2. No? I ara ja sempre en fem 2, sempre s'omplen, i aquí és un dels pilars, una de les perles del festival, perquè venen mags i magues premiats mundialment, per tant jo crec que és dels llocs on sempre poso la fletxa, no? Després hi ha la gala infantil, que per la família, per la canalla, és un lloc sempre espectacular, on venen també mags on fan espectacles molt cuidats per aquest públic, i la gala unipersonal, no?, que és el d'en Peyu, que ja està ple, però aquesta seria la del final, la de tancament, que sempre ve un artista molt top, ha vingut en Tamariz, ha vingut el Maglari, Jorge Blas, que no em sortia del nom, i han tingut en Peyu. És un moment molt important, no?, perquè tanques el festival, acabes de ficar el llacet en el regal, no? I aquest any tenim la gala Golfa, que és gratis, és per majors de 18 anys, és el primer cop que es fa, i crec que serà una cosa que es quedarà els divendres.
En Peyu, un altre que va passar per les càmeres de Televisió d'Osona, també va sortir aquí. A més, crec que tens una escola i, per tant, diguem, el futur dels mags a Tona està assegurat, no? Sí, a Tona o a la comarca. Tona o sí o sí, perquè ve gent de fora de la comarca aquí, eh? Vull dir que tenim, sobretot, o sigui, ara mateix, eh? Sí que n'he tingut molts, ara mateix no tinc cap alumne de Tona, i tots venen de fora, saps? Sí, que és una cosa rara, curiós, del primer any que m'ha passat, eh? I sí, crec que és una de les coses importants que també en el festival tenim, que deixem que vinguin joves com els de la meva escola a ensenyar el que han après, a gent a aprendre amb el taller de màgia que fem, que fa la maga Cristina, i també hi tenim l'Espai Off, que és on hi ha artistes que des del desembre fins al febrer es poden presentar a l'Espai Off, a les bases de dades que hi ha, i presentar candidatura per venir a actuar. I poden ser gent que són professionals ja destacats o gent que està començant i té una cosa que vol ensenyar. I després en triem 5 o 6 artistes, i aquí és una manera també de donar i empènyer a artistes que potser ara mateix encara no són tan coneguts, no? Doncs ja ho sabeu, nois, noies, nens, nenes d'Osona, escolteu, apunteu-vos al tema de la màgia. Tens, crec, aquesta càmera, tu mateix, demana el que vulguis per acabar ja l'entrevista. Home, el que vulgui, ja, mama, t'estimo molt. Ara ens veiem al festival, mama. Bueno, la gent d'Osona, la gent d'Osona. Home, la meva mare la tinc treballant, pobra, des de la primera edició. Sí, tinc quasi tota la família aquí. I de franc, veus, treballant de franc. No, de franc. Es fa pagar. Molt bé. La gent d'Osona, veniu aquí, ja us ho coneixeu, suposo, una Tona de màgia, els millors mags i magues del món, de Catalunya, aquí a Tona, 3 dies per gaudir d'una Tona de màgia, de molt d'humor i de moltes disciplines diferents, perquè un festival com aquest el que vol també és ensenyar que la màgia no és només la que veiem segurament a la tele, sinó que hi ha moltes maneres diferents de fer-la i d'executar-la. Bueno, ara que m'he apoderat de la càmera, doncs et faig desaparèixer tu. Hala, ens veiem per Tona de màgia. Que vagi bé!